Avui fem pollastre guisat i amb aquest pollastre també fem canelons. Aquests són els ingredients, tindreu les quantitats al final del vídeo. En una olla amb oli daurarem els alls i els reservarem. Ara hi posarem els trossos de pollastre fins que quedin rossos per les dues bandes. Aquest procés el poso a càmera ràpida perquè el vídeo no es faci tan llarg. Hi posarem sal i pebre. Ara tombem tots els trossos i salpebrem per l'altra banda. Quan ja tenim el pollastre ben daurat, el retirem de l'olla i el reservem. En el mateix oli afegim la ceba tallada a trossos. Quan la ceba està dauradeta hi afegim el tomàquet. Jo l'he pelat abans de tallar-lo perquè és més agradable no trobar-s'hi les pells. Anem remenant i el tomàquet ens ajuda a desenganxar tot el recremadet al fons de l'olla, que això és el que li dona molt bon gust. Quan ja ho tenim tot ben sofregit, hi afegim els alls i les dues fulles de llorer. I tornem a posar el pollastre a l'olla. El mig gotet de brandi i deixem que s'evapori tot l'alcohol. Jo hi he posat caldo de verdura, però podeu posar de pollastre o de llegums, el que tingueu. I afegirem caldo fins que el pollastre quedi quasi cobert. Ara hi podríem posar patates tallades a dauets o panadera. És una suggerència. El tastarem i si veiem que li cal sal, li afegirem. Quan comenci a bullir ho taparem i ho mantindrem així durant 10 minuts. Passats els 10 minuts tapem l'olla, la netegem com sempre perquè no ens embrutin la bossa i la introduïm dins la CCM.
Ara ens assegurem de que quedi ben tancada. Jo l'he deixat 2 hores i mitja i ha quedat un pollastre molt ben cuit i molt tendre. Però si l'has de deixar més temps, pot estar fins a 4 hores i estarà perfectament també. Passat aquest temps, obrim la bossa i ja tenim el pollastre cuinat i a punt per menjar, perquè encara està ben calent. Ja tenim el pollastre que es podria menjar així. Si li poseu prunes i pinyons pot ser ben bé per un plat de festa. Però, com ja us he dit, la meva intenció era fer canelons. Per això l'he desossat i ho he deixat tot preparat per poder triturar directament. A continuació us diré els ingredients que he utilitzat per fer aquest pollastre. 1 quilo de pollastre desossat, 3 fetges de pollastre, 5 grans d'all, 2 cebes, 3 tomàquets, mitja copa de brandi, 2 fulles de llorer, 300 ml de caldo de verdura o de pollastre, oli d'oliva, sal i pebre. Per fer els canelons necessitem bullir la pasta. En una olla amb aigua calenta hi afegim sal, remenem i després un raig d'oli. Quan comença a bullir, hi anem afegint la pasta de una en una. Ho remenem i esperem que torni a arrencar el bull. Posem la tapadora, apaguem el foc i l'introduïm dins la CCM. A les instruccions del fabricant posava que la pasta havia d'estar bullint uns 15 minuts. Jo la tindré uns 20 minuts dins de la bossa. Després vosaltres ho podeu adaptar a la marca de pasta que utilitzeu. No vaig poder fer els canelons el mateix dia i vaig guardar el pollastre a la nevera. Ara l'únic que faig és triturar-ho. Ho podeu fer amb la processadora que tingueu i a la mida de triturat que més us agradi. Quan ja ho tenim triturat, ho tapem amb film transparent i ho reservem. Ara ja podem treure la pasta. Amb un escorredor traiem tot el suc i ja la tenim preparada per fer els canelons. Posem la pasta damunt d'un drap de cotó, preparada per posar-hi la carn i poder fer els canelons. Anem repartint la carn damunt de la pasta. Jo ho faig amb 2 culleres, però també es pot fer amb una mànega pastelera perquè quedin perfectes. Fem els canelons i els anem posant dins d'una safata.
Ja tenim els primers acabats. Encara ha quedat tall, bulliré més pasta i els acabaré de fer. En total m'han sortit 24 canelons. Ara us faig una mostra perquè veieu com queda. He fet una beixamel amb farina, llet, nou moscada i pebre. La poso damunt dels canelons, una mica de formatge emmental ratllat i el gratinador. Aquests els tastarem, la resta els tinc al congelador per les festes. Us animo a que el proveu. Amb aquest pollastre els canelons queden boníssims. Si t'ha agradat la recepta, subscriu-te al canal i clica la campaneta per més vídeos.